Jo crec que la cambra ja és propera de per si a les empreses, però m'agradaria que fos encara més propera. I per què? Per una senzilla raó, perquè l'única forma que entens les necessitats i com poder ajudar és estar al costat. És bàsic escoltar-los i que et puguin transmetre amb tota la naturalitat què és el que realment necessiten. La nostra missió com a cambra és acompanyar les empreses d'Andorra en els reptes actuals que tenim ara en el context actual de país. Jo citaria, per exemple, el tema de la digitalització, que com sabeu estem fent programes amb govern per intentar acompanyar les empreses al màxim, sobretot les empreses petites. També tenim el repte de l'impacte de l'acord d'associació i per nosaltres el punt primordial és que la informació arribi perquè tothom entengui perfectament quin impacte pot suposar a la seva empresa. La part de sostenibilitat, no em refereixo només a sostenibilitat ecològica, sinó econòmica, ecològica i humana, i després la part d'innovació. Per mi també és molt important el tema d'entrar en nous targets, perquè vulguis o no, crec que els joves d'avui seran els empresaris del futur i també el rol de la dona, que actualment està jugant un paper important. Crec que per dues coses importantíssimes. Una, perquè hi ha una major conscienciació per part de la societat i això és molt important, crec que anem en la bona direcció en aquest sentit. Crec que l'aportar a la dona a les empreses et dona una altra visió, una visió complementària al que ja teníem, i també crec important que es visualitzi aquest rol de la dona. La Cambra vol incentivar els Jocs de la Dona oferint-li primer un espai de debat, que crec que és molt important per la dona, per el caràcter que tenim. Un espai de debat que pugui connectar amb altres dones i amb altres homes i pugui expressar-se. D'altra banda, també és important visualitzar els seus èxits. Anteriorment, la dona sempre ha jugat un paper important a Andorra en el món empresarial, però sí que és veritat que la Cambra el que ha de fer és donar-li aquesta exposició i capacitar-la d'alguna forma per poder-la empoderar. Llavors, jo crec que la formació aquí juga un rol fonamental, com he dit anteriorment, els espais de debat i aquesta connexió entre dones, homes i amb diferents entitats.